22.000 milions d'euros de dèficit fiscal. Aquest espoli va fer que Catalunya perdés el 2008 el 10,2% del seu producte interior brut. Aquesta xifra es pot traduir a 3.000 euros per persona cada any. Si no existís el dèficit, el pressupost de la Generalitat, per exemple, incrementaria un 55%. En el període 2004-2007, 7,1 milions de catalans van aportar 13.000 milions d'euros al Fons de Reserva Espanyol, mentre que 38,5 milions d'espanyols van aportar 4.500 milions d'euros. Som nosaltres els que financem el 74% de les pensions. El Centre Català de Negocis va exposar un munt de dades que poden convèncer de la bona alternativa econòmica que suposa la independència per Catalunya. El CCN proposa una distribució d'aquests 22.000 milions d'euros que recuperarien de dèficit fiscal. El 36% aniria destinat a reduir impostos, el 30% per pensions, 12% per competències fiscals i el mateix percentatge per noves infraestructures, finalment el 10% per polítiques socials. Segons el Centre Català de Negocis, podríem arribar a ser el quart país més ric d'Europa en funció del PIB per càpita. És, per tant, l'estat propi el millor negoci? I que el Centre Català de Negocis és una entitat que molts empresaris